Bon vespre. Avui al Més a Prop farem una mirada a aquelles persones del Pla de l'Estany que tenen una projecció internacional de Banyoles al món. Tino Soriano ens presenta el seu llibre, el seu nou llibre de 30 anys de carrera professional i després d'haver viatjat a molts països del planeta. Una altra persona que també ha viatjat molt és en Coro, Albert Coromines, palista del Club Natació Banyoles, que està tinguent, sens dubte, la seva millor temporada. Tant ell com també bona part dels esportistes del Club Natació Banyoles. Ho repassem avui al Més a Prop i també l'Arnau Vila amb la previsió meteorològica. Comencem edició de dimecres al magazín de proximitat de Banyoles Televisió. Benvinguts al Més a Prop. Doncs arrenquem el Més a Prop d'avui dimecres i comencem amb la primera entrevista. El primer convidat és en Tino Soriano. Tino, què tal? Com estàs? Molt bé, que de moment, com sempre. Ja no et presento perquè la gent ja et coneix molt. Deixem-ho, sí, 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 n'hi fa falta. Ets fotògraf i, a més, internacional. I, a més, tens un nou llibre que es diu Los secretos de la fotografía de viajes. És per celebrar els meus 30 anys de fotògraf de viatges. Pensava que era el moment de comunicar. Hi ha un testament, quasi. Home, un testament des del punt de vista tècnic. Sí, està molt bé. Està ple de consells, de fotografies. Hi ha quasi 400 fotografies. Hi ha, suposo que 400 consells. Perquè hi ha un moment en què vaig pensar, bueno, ja el que vas fent ja surt endavant, però poder que deixis la teva experiència. De fet, vaig començar fent un llibre de fotografia de viatges. La fotografia de los viajes va sortir l'any 1997 i va tenir 3 edicions. Però, òbviament, 30 anys més tard, el que escric està més documentat. El condicionant important és l'experiència i ara els companys, a veure si ens poden enfocar el llibre, que el puguem veure en pantalla. Aquí el tenim. Està una miqueta... A veure si el podem enfocar una miqueta... Vale. Fixeu-vos el detall que surt Banyoles. Sí, exacte. En portada, per variar, he ficat la famosa foto ja de l'estand de Banyoles. Exactament. Estic famosa perquè va ser la que va fer servir la caixa també l'any 97. La gent que... Sí? La gent que vulgui, doncs... Bé, doncs, que vulguin aprendre fotografia, que es vulguin iniciar en el món de la fotografia, evidentment que comprin el llibre, però ja que estem aquí ara sí que ho podem veure bé. Doncs, Tino, què és el que ha de tenir en compte qualsevol persona que es vulgui començar a dedicar a la fotografia de viatges? Mira, aquest llibre, no és per parlar del llibre, però l'última part del llibre és com vendre reportatges. És a dir, que en aquest sentit la pregunta està molt ben qüestionada, perquè què és el que ha de mirar és mirar-se en el llibre. Però, independentment de que venguis o no venguis, perquè avui en dia és molt difícil viure la fotografia de viatges, perquè amb internet hi ha milers i milers de fotografies gratuïtes a disposició de les revistes, sí. Creative Commons. Eso. Creative Commons. Eso. Doncs sí. Els Creative Commons aquests, en fet de que si pots comprar una foto gratuïtament, doncs no pagaràs 100 euros per una fotografia, per molt que l'hagi fet en Tino Soriano. Aleshores, no vius la fotografia de viatges, però sí que és cert de que podem fer servir les noves tecnologies per difondre i col·locar la nostra fotografia en molts països i a la vegada també per poder treballar ja no només a l'àmbit de català o espanyol, sinó treballar a qualsevol lloc del món. Aleshores, dit això, aquest llibre ensenya, la part final és com viure de la fotografia, com publicar fotografies, després els consells de tot el llibre, però sobretot el consell que jo donaria a la gent que es vulgui dedicar a la fotografia i la fotografia de viatges és que s'oblidi de fer fotos i que intenti ser un bon viatger. Perquè si no ets capaç de gaudir de l'experiència del viatge, la teva fotografia mai tindrà massa valor. El que farà serà molt, molt superficial. Estar pendents del viatge i no de la fotografia. Efectivament, això és molt important. Jo sempre faig el símil del turista que baixa de l'autobús amb el vídeo enganxat a l'ull. Dius, bueno, d'entrada, fixem que no es foti una castanya. I el segon pensament que et ve al cap és, si tu estàs veient el món des d'una finestreta que té 3 centímetres quadrats, poc pots assabentar del que hi ha. És el contrari.
és la foto i el final, com a postre. Al final, és a dir, un cop tu tens una visió ja global de tot, tu ets capaç doncs, de saber què has de fotografiar i què és allò que realment es mereix doncs, tenir una foto. No? Clar, la idea principal de fer aquest llibre precisament va ser intentar, és un petit crit contra els selfies i contra la... Ui, aquí... No, no, és una protesta contra la mania que té la gent de fer centenars i centenars de fotos sense pensar-hi. Perquè, molt bé, està molt bé que facis, com si vols fer 1.000 o 2.000 de fotos. El tema és què fas amb elles. Sí, sí, sí. I el segon tema és un cop estàs perdent... Quan una persona fa una fotografia, s'està perdent quasi el 85% de la realitat. Mm. Per no dir el 90%, depèn si l'estàs fent des d'un visor o l'estàs fent amb un telèfon. Sí, sí, però tu t'estàs perdent, efectivament, el 90% de la realitat. Mm. Per tant, la meva protesta... No és com a fotògraf que em sento enfadat perquè hi ha moltes fotos. No, no, la meva protesta és perquè la gent s'està perdent a l'art de viatjar, l'art de gaudir de les coses, l'art d'assabentar-te, que és el que estàs veient i que estàs visitant, en ares de la foto. Mm-hmm. Això és una conseqüència, potser, de l'era digital, no? Sí. Tota la gent... Clar, ara, abans... Fotografies al seu abast, els selfies que deies... Sí. I ara, si em permets una reflexió personal, és a dir, jo tinc més fotografies de quan les càmeres no eren digitals, és a dir, tinc més fotografies guardades en àlbums, que no des del moment que tinc una càmera digital. Segur que a Banyoles molta gent encara tenia aquella caixa de galetes... Correcte, aquells àlbums. Els àlbums, sí, els àlbums, sí, sí. En aquest cas els àlbums, però des del 2007-2008, que va ser quan es va començar a popularitzar el tema de les càmeres digitals amb la majoria de gent, des de llavors és com si tinguéssim un buit, perquè tenim moltes fotografies, però no les tenim seleccionades. És com una visió com rara, no? No, és això, quantes fotos tens en el telèfon que les pots veure en paper? O quantes fotografies has fet amb la càmera i les tens a la paret? Cap. I en canvi ara la gent fotografia com 100 vegades més com a mínim, perquè tu abans 36 sí, sí, fotos sí. Et costava 10 euros... És més que a més això. És que jo em sembla que aquí és el condicionant, no? Clar, tu t'ho pensaves. I tant. Deies, abans de fer clic, deies, bueno, a veure què faig. En canvi ara, com és gratis, doncs clac, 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 pum, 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 pum. I què t'ha agradat? Ah, espera que ho miri. I on ho mires? I ni tan sols ho mires. És que ho tens a la targeta del disc dur. I, sobretot, no hi ha cap garantia de que aquestes fotografies sobrevisquin. Perquè un disc dur té una vida de 5 anys. Pot ser que duri 10, pot ser que duri 12. Però és com nosaltres, que tenim l'obsolescència programada. I abans, quan tu traspassaves, si més no quedava la caixa de galetes i els negatius. Exacte. En canvi, ara quedarà un metall, una caixa de metall, que potser no és ni compatible amb la tecnologia que hi hagi d'aquí a pocs anys, i sí, és sí, fàcil sí. Que hi hagi, senzillament, a... Realment sí, realment sí. Abans de començar, ens deies que ara venies de viatge, havies estat a la Xina, has dit? A la Xina i al Tibet. I al Tíbet. Sí. És alguns dels molts llocs que has estat. A la teva carrera. Sí. Però ara plantejant-nos el llibre i les fotografies que hi ha en el llibre, ens podries dir algun d'aquests... El país que més t'ha sorprès? El país que en guardes un millor record? Aquesta pregunta és molt, molt àmplia no. I més amb el teu cas. Més amb el teu cas. No, per una banda t'he de dir que el Tíbet ha sigut una petita victòria perquè jo vaig començar... Vaig decidir ser fotògraf quan vaig llegir Tintín en el Tíbet. Home, un clàssic. Un clàssic, eh? Cuidado, que el Chant, sí. L'accident, i l'altre se'n va allà amb la motxilla i el Capitán Haddock. I em va agradar tant, i vaig pensar, jo vull ser, en aquella època era més jove, jo vull ser com aquest, no? Ser reporter, anar pel món i tenir una mica a Xina. Ostres. I vull anar al Tíbet. I aleshores, el meu primer viatge important va ser al Tíbet, però com el Tíbet no es podia entrar en aquella època, estava prohibit, sí. Doncs vaig anar al Nepal, que s'assemblava molt, més o menys. Katmandú. Sí, s'assemblava. I de fet, inclús molts dibuixos de Tintín en el Tíbet estan fets amb fotografies de Katmandú. Vale. Per tant, ara m'ha fet una il·lusió, 30 anys més tard, m'ha fet una il·lusió tremenda, per fi, ser Tintín al Tíbet. Tintín en el Tíbet. Tintín. Per tant, vinc encantat d'haver-hi estat al Tíbet i a la Xina per aquest petit desig que tenia. I, responent a la teva pregunta, poder no, la gent espera quelcom més
més original. Per a mi m'encanta Itàlia, el món mediterrani, el món llatí. I Itàlia em sento que és una font d'inspiració per fer fotografies. La gent és superdivertida, menges molt bé. Hi ha unes situacions que són molt surrealistes, recordem-se, no, del cinema italià. Uh-huh. I després, si voleu alguna cosa més exòtic, la Xina. La Xina. La Xina, Doming, és que és la sisena vegada que vaig, perquè és un país que no és que no te l'acabis, fotogràficament parlant, la gent li encanta que els hi facin fotos. I... Bé, sí, ara pensant dic sí, clar, sí. O sigui, tots veiem aquelles imatges dels xinus fent fotos a per tot, especialment a Barcelona. No? Efectivament, els hi encanten. Sí. I sobretot la Xina és un continent, no pensem tant en els Hans que veiem aquí, ni en el Todo a 100, sinó hi ha moltes ètnies, persones que estan visquent com a l'època del Marco Polo, com ara els Miao, per dir alguna cosa, que van vestits encara com han viscut dècades, generacions, segles, sí. I que estan visquent paral·lelament a el que és el món del... I tornant a Xina, si veio ara el Tibet, tenia la sensació de que estava visquent el segle XVI o XVII, 300 o 400 anys abans d'ara, agafant un avió me'n vaig anar a Shanghai, i a Shanghai vaig anar al segle XXII. És a dir, un cop d'avió vaig avançar 4 segles. De fet, aquest reportatge està publicat aquest mes a la revista Viajar. Perfecte, home, doncs escolta'm, almenys si més no, les persones interessades en el món de la fotografia els hi has donat ja feina, perquè ja per començar amb el llibre, i també doncs, per veure aquests reportatges que deies doncs, que has publicat a la revista Viajar. Molt breument, de cares al futur, com se't presenta el futur més proper? Quins projectes tens, Tino? Bueno, no paro. De fet, estic fent una història sobre Catalunya, estic fent una història també sobre els bombardeixos, la gent que va patir bombardeixos a la Guerra Civil. Mm-hmm, sí, també interessant, també. Sí, pel memorial català. I després m'he de marxar cap a la Índia a fer una història sobre el santuari dels tigres de Bengala i una altra història a Kènia sobre els nens pastors, els Maasai. Sí, per Déu-n'hi-do, eh? Entretingut. I tant que sí, i tant que sí. I continuen sempre amb l'estany. Sempre, sempre amb l'estany. Sempre que et fem una entrevista, tard o d'hora acaba sortint, és a dir, surten molts països, però sempre surt l'estany de Banyoles, que això sí que té un punt diferenciatiu de... Fa 30 anys que fotografio l'estany i un dia d'aquests hauria de treure un llibre ja. Potser sí, no? Doncs el dia que tinguis el llibre ens el vens a presentar aquí al més a prop, sí, i evidentment doncs, també et farem una entrevista perquè segur que tindràs moltes històries noves per explicar-nos. Tino, gràcies per haver vingut avui. Gràcies a vosaltres. Seguim. Anem ara a fer una ullada als companys d'informatius per saber què ens porten a l'informatiu de Banyoles Televisió aquest vespre. Avui, com sempre, a partir de les 9 del vespre. Endavant. Com cada dia aquest vespre farem repàs de les diferents informacions que ens ha portat l'actualitat de la comarca del Pla de l'Estany aquí a Banyoles Televisió. D'una banda, parlarem de l'inici d'una nova campanya d'excavacions al Parc Neolític de la Draga, aquest any molt marcades per l'economia, i és que la paràlisi que hi ha hagut a la Generalitat per culpa del 155 ha provocat que encara no estiguin aprovats els projectes quadriennals d'investigació. Mentre això no arriba, l'equip d'arqueòlegs del Parc Neolític de la Draga ha començat a treballar en un nou sector a tocar del que va acabar l'any passat. L'objectiu, però, un cop hi hagin els projectes d'investigació aprovats, seria, de cara a properes anualitats, poder començar a treballar a la zona humida del jaciment, que és on hi ha la major conservació d'elements. A banda d'això, parlarem de l'inici de la temporada de bany a la caseta de fusta i també de la fundació que ha impulsat l'empresa banyolina Alumilux. Un dels objectius d'aquesta fundació serà impulsar a la nostra ciutat un cicle formatiu de grau mitjà especialitzat en l'alumini. A banda d'això, parlarem també del Dia Mundial de Teixir en Públic, que es va celebrar dissabte amb una nova acció de les guerrilleres del Ganxet a la plaça Major i també de l'última sessió de les tardes de ciència d'Estrobanyoles, que va tenir lloc el dissabte. En esports parlarem del Club Esportiu Banyoles, que ja ha començat a moure i a confeccionar la plantilla de la temporada vinent. De moment hi han renovats l'entrenador i 13 jugadors de la temporada passada. A més, hi han confirmades dues incorporacions, Dani Rovirola i Nil Congost, dos nois de la comarca que tornen a casa.
Doncs seguim algo més a prop d'aquesta setmana, recta final ja abans d'acabar aquesta primera temporada, i com portem fent des de fa uns dies, anem convidant persones destacables de la nostra comarca, si més no, al llarg d'aquesta última temporada, i dins la vessant esportiva no ens podríem oblidar de fer venir aquí al nostre programa Albert Coromines, palista del Club Natació Banyoles. Albert, què tal? Molt bé, molt bé. Sí. Abans de començar l'entrevista, fèiem una mica de valoració de tot el que has anat aconseguint al llarg d'aquesta última temporada, que és molta cosa, ara ho repassarem, però sí que em comentaves que consideres que és un dels teus millors anys, no? Sí, és. Poder és la coneixença d'un mateix, és l'experiència, és el bagatge, és saber dominar doncs, aquell moment de nervis, d'ansietat, durant la competició, saber-te col·locar llocs estratègics que poder, abans no ho feies tant i tiraves més de força, ara tires més de pensament, d'experiència, de veure les circumstàncies de la competició. Punts de vista o moments que això només t'ho pot donar l'experiència o el bagatge de tots aquests anys. Mm-hmm. Tanmateix, no, o sigui, és cert que tot aquest darrer any i mig he entrenat moltíssim com per ara doncs, estar disfrutant on t'estic. Mm-hmm. A part d'aquesta visió global d'aquesta última temporada, ens hem de fixar, evidentment, al mes de març, que va ser quan et vas proclamar segon en el Campionat d'Europa de quadriatló. Això feia 10 anys que no passava, no? Sí, feia molts anys. La veritat que amb quadriatló és una distància és com un triatló olímpic, són 1.500 metres nedant, sí. Són 40 en bicicleta i de corrents, més un segment més de piragüisme, que són quilòmetres. Per tant, sí, feia aproximadament uns 9 anys, 10 anys que no aconseguia doncs, aquesta fita. Vaig aconseguir doncs, ser segon a les Azores, a la illa de Portugal. Per tant, molt content i satisfet, ja que és com una mica doncs, demostrar-me a mi mateix que puc tornar a estar a l'elit i puc tornar a estar lluitant entre els millors. Home, precisament han passat 10 anys, no són precisament pocs anys, no és massa habitual, no? Entenc. No és massa habitual, però quan una cosa la fas amb il·lusió, ho disfrutes moltíssim, és el teu dia a dia, és la teva passió, podríem dir, està clar que hi ha un component també doncs, de sort també i que també s'ha d'anar a buscar, però el treball a darrere hi és i et dic jo que cada vegada hi és més insistent, perquè cada cop disfruto més amb el que faig i també a l'hora de gestionar l'esforç o la tàctica o l'experiència és molt diferent envers de fa 10 anys. Mm-hmm. Ens deies que, doncs, comentàvem que aquest ha sigut un dels teus millors anys, evidentment també a nivell personal per la resta d'esports o bé de competicions que estàs implicant, no? Quines altres ens pots destacar, evidentment, a part d'aquest campionat d'Europa? Bé, jo pràcticament em dedico al piragüisme i aquesta vessant doncs, del quadriatló va sortir vaig començar a refer fa uns 12 anys, proclamant-me campió d'Europa doncs, a Eivissa, va ser com una sorpresa per mi també. Però com que hi havia el seguiment de piragüisme, doncs semblava que se'm podia donar bé, però també al cap d'uns anys em vaig donar compte que no podia només viure del piragüisme o només entrenar piragüisme, sinó que havia d'apretar també molt fort amb la bicicleta, el córrer i el nadar. Amb tot, no diguem-ne? Amb tot, és a dir, sí. Amb tot. Al final és un component de molts esports. I veient que fent aquests tres segments, o aquests tres esports, bicicleta, natació i córrer, doncs també m'aportava coses positives per lo que jo em dedico i m'he dedicat tota la vida, i que és la meva passió, que és el piragüisme, tant de surf-esquí, o sigui, caic de mar, com marató, per tant, doncs vaig anar ficant-li de mica en mica. Ara mateix, doncs, aquest any m'he pogut classificar per anar al Campionat d'Europa doncs, de marató, també sí. Feia molts anys que no ho aconseguia. Sí, I molt content per això. Em surf esquí també, doncs estic lluitant entre els 5-6 primers a nivell internacional. Vaig quedar tercer a la Copa d'Espanya que es va fer a Eivissa. Per tant, és un dels meus millors anys de temporada del que porto fet fins ara. Exactament, els resultats que estàvem dient doncs, ho confirmen, i més enllà de la teva implicació personal en aquestes diferents disciplines que estàvem comentant, també des del Club Natació Banyoles aquest any doncs, dèiem que hi ha quatre, no? Quatre persones doncs, que tenen aquesta projecció a nivell internacional, no? Sí, són l'Aurora Figueres, que ja porta molts anys doncs, també demostrant el que val, la seva lua, el seu treball diari que està fent aquí a Banyoles, en Víctor Molero i en Lluc Serra Mitjana, el C2, que han classificat aquest any per primera vegada doncs, a la història, un C2 juvenil participarà en un Campionat d'Europa de la secció, per tant, molt contents per aquests dos resultats. I llavors tenim altres esportistes que
bueno, com bé sabem, doncs, que estan demostrant ja tot el que estan fent, com l'Albert Martí, la Laia Pèlex, en Pol Busquets, en David Darné i en Blai Muñoz, que tots ells s'han classificat per diferents proves de pista, de velocitat, tant per europeus com per mundials sub-23 o juvenils. Per tant, jo podríem dir que és un dels millors anys de la història de la secció per el que fa a competicions internacionals, ja que portem un total de 9 esportistes aquest any a representar, doncs, a Banyoles en diferents competicions. Evidentment, sens dubte, és un dels millors anys. De fet, ara ho estem, doncs, explicant de primera mà. I sí que, doncs, hem fet una mirada enrere, però sí que el que també ens agradaria, ara que estem, doncs, a aquestes alçades de la temporada, poder fer una mica de mirada cap al futur. Quin és el futur més immediat, tant tu a nivell personal dins el món de l'esport com també totes aquestes persones que ens has comentat que formen part d'aquestes diferents disciplines del club? A nivell de club, el més important és, i aprofito aquí ara, doncs, aquest mitjà, sí, per oferir, doncs, a tots els esportistes o joves, nois de Banyoles, de fora de Banyoles de la comarca, que vulguin venir, doncs, a practicar, doncs, el piragüisme una tarda o dues tardes, que sàpiguen que poden venir, doncs, allà al club a preguntar per nosaltres, uh-huh, i tindran, sí, les portes obertes per tal de provar-ho, perquè un dels grans reptes que tenim sempre és mirar de fomentar, doncs, l'esport de base, uh-huh, per tal de tenir, doncs, gent com, doncs, tenim l'Albert Martí, la Laia, uh-huh, Pèlex, en Pol Busquets, gent referents a nivell mundial i internacional que han crescut des de ben petits. Llavors, com hi ha resultats, mirar, doncs, que aquests 5 esportistes que estan ja amb la Federació Espanyola ja estan becats i estan ja concentrats, uh-huh, permanentment dintre del seu grup d'entrenament, aconsegueixin els seus màxims objectius. I a nivell de club, tenim ara, doncs, properament competicions a nivell nacional amb els juvenils i sèniors del club per anar al Campionat d'Espanya. Hem de mantenir aquesta base molt sòlida, aconseguir molt bons resultats, estructurar bé la secció, i llavors ja a finals de juliol tenim el Campionat d'Espanya de joves promeses, que se'n diuen que serien els infantils i cadets de 14 a 16 anys, 12, 14, 16 anys més o menys. Mm-hmm. Per tant, donar cobertura, doncs, a aquests nois que estan entrenant tots a Banyoles, que aproximadament estem entrenant entre cada dia de la setmana unes 100-120 persones, per tant, això és un volum de gent bastant important. Òbviament, no ho faig jo sol, som un equip, veritat que som 5 persones responsables d'aquests 120 nois, per tant, tirar endavant tot el que tenim. I llavors, ja a nivell personal, doncs, mirar, doncs, ara estem entrenant molt fort de cares al 7 de juliol, que és el Campionat d'Europa que es fa a Croàcia, uh-huh, i mirar, doncs, de que em queden, i he ficat al meu calendari ja una mica de data de caducitat, 3 anys a l'èlit, donant-ho tot, i mirar, doncs, d'exprimir-me al màxim. Molt bé, doncs, molta força, molta energia per aquests propers, bé, aquests propers mesos, també anys, i també, doncs, aquestes temporades vinents, i veiem que de feina, evidentment, no us en falta, tant a tu com a nivell personal com també a la resta d'esportistes que estan dintre el Club Natació Banyoles. Coro, moltes gràcies per haver vingut avui. Merci. A vosaltres. I ara, com sempre, seguim el més a prop. De seguida ens hi posem amb l'Arnau Vila, que ens porta l'actualitat meteorològica d'aquesta jornada, amb aquelles fotografies que ens envieu vosaltres a través de les nostres vies de contacte. Fins ara mateix. Bé, doncs, seguim el més a prop, recte final, no tenim més temps, més secata per l'aire condicionat, perquè tenia fred, Arnau. Sí, però quan tenia fred, ja. Aquí, amb aquests llums que tenim aquí, es nota, però que sí que són caloroses, són les fotografies que hem vist avui. Home, fantàstic, Antino Soriano, que ens ha acompanyat al programa d'avui. I que, per cert, Arnau, ha fet un comentari en contra dels selfies. Tinc-ho en compte, Arnau. Sí. T'acaba de desmuntar la teva vida. Els selfies no són bé fotografies espectaculars d'aquelles. Ha dit que no. No, ja ho sé. No li he preguntat per la gent que firma les fotografies, ja, perquè si no ja... Ja he dit que sí que les firma. No, tu les firmes. Jo les firmo, sí. I tant, s'han de firmar. Sí. I també firmes els mapes del temps, aquests que veiem? El podríem firmar, però podries firmar, no? De moment posem el mapa, si us sembla. Home, a veure, home, aquí... Ja sou! Per fi ja sou! Sí, primer programa de la història del més a prop, que tenim el mapa tot ple, menys un,
de sols. Sí, tenim a veure algunes nuvolades que poden créixer a la part potser més nord de la selva. No descartem algun plogim, això sí, però en general tindrem doncs un dia força, força tranquil arreu de les comarques de Girona i les temperatures que comencen ja a ser una mica de més ufanoses, 23 graus, per exemple, a la Costa Brava, uns 25, 26 es poden escapar, això sí, al migdia. I atenció, perquè el Sant Joan doncs ja comença a treure el nas i... I què? Tindrem temperatures força, força agradables. Però encara falta dies. Però espera, no, espera. Però de moment tenim... M'estan dient des de control, des de realització, que ens falta només una bola per tenir les 7 boles de drac. Després sortirà el drac. Sí. Sortirà el drac aquí exactament. I podràs demanar 3 desitjos. Exacte. En tinc 2, me'n falta un. Pensa'l. Porta'm bé perquè encara tenim temps de decidir el tercer desig. Això està bé. Tot bé, Arnau? Sí, que tenen setmana bé. Estem a dimecres ja, eh? Bueno, no n'hem parlat, però no en parlem mai el cap de setmana. El cap de setmana el tindríem que tenir una miqueta sumit ja, eh? Home, si el disfrutes no... Pensava el següent ja. Si el disfrutes no... O sigui, si tu tens un bon cap de setmana, tens tot el regust i el vas llepant, és com un gelat, el vas saborejant, és dimecres, dijous, i després s'acaba el cap de setmana anterior i ja encetes el nou gelat, que és el nou cap de setmana. Penseu-ho així, eh? Quin gelat t'agrada, Arnau? A mi m'agraden molt els calipos. Els calipos? Sí, el de Llimona, fantàstic. Qui? No, el calipo, el de Llimona. És de Lima, Limón. És de Lima. No és Llimona, eh? És veritat, és Lima, Limón. No, exacte. Lima, sí. Per això t'he dit... Puntualitzem. No, però està bé. Arnau, tota la vida menjant calipos i ara te n'entens que no és Llimona, sinó que és Lima. No, però Lima, Limón és molt diferent, eh? No n'hi ha de Llimona. És diferent. Nois, és que m'estan dient coses per aquí, no puc fer dues coses alhora. Escoltar-te tu i escoltar... Però el de Maduixa sí que és el que m'estan dient per aquí. M'agrada. Eh? Com? El de Maduixa, el Frigopie. Un dia hem de fer un programa. I jo començaria a parlar de gelats, eh? Bé, doncs va. Companys, amics des de casa, estimada audiència de Banyoles Televisió, envieu-nos a partir de demà, ara ja estem acabant, però a partir de demà, doncs, a WhatsApps, quin és el vostre gelat preferit, que ho repassarem al programa de demà. Abans però, tenim, que no ens en oblidem, fotografies, eh? Fotografies? Sí. Mira, que també comencem a olorar aquest estiu. Mirem aquesta fotografia en aquest petit carrer de l'església de Porqueres, en aquests sectors com a... Fa gràcia donar la volta a l'estany. I a més, a mi m'agrada perquè aquesta fotografia, no sé ben bé l'hora, però, per exemple, serien les 9:15 del vespre. Sí, el vespre. I és així, eh? El vespre, sí. És així, eh? Vespre, està bé, pots anar a fer la volta, aquesta bonica fotografia, doncs, de la zona de Porqueres, en aquesta fantàstica imatge d'aquesta església. Vols dir que n'hi ha una mica de Photoshop aquí? Brilla molt, aquesta vespre. A veure, pot haver-hi algun augment de color, sí. Ah. Però, tot i això, amb aquestes pluges, l'herba està molt bé. No, maca, està molt bé, imatge sí. De... Igna Magaonski, sí, perfil d'Instagram. Sí. Una altra fotografia, va, vinga. Home, fotografies fantàstic. Precioses. Aquí, ara, mira. Clar, això és molt típic ja. Això sí. Però aquí quantes comarques veus? Aquí en veus bastantes. Moltes, eh, aquestes comarques. Tres comarques, ben bé, eh? Alt Empordà, Pla de l'Estany. Sí. Gironès, Baix Empordà. No, Baix Empordà no, ja. Sí, una part de Baix Empordà, sí. Molt poc, eh? És Rocacorba, sí, pels que no sabíeu on és Rocacorba. El mirador. El mirador de Rocacorba, sí. Just aquesta, on hi ha aquesta passarel·la de aquesta fusta. Aquesta passarel·la de fusta, que aquí encara hi ha gent que es tira amb l'ala delta, eh? Amb l'ala delta, sí. Sí. Que jo em pregunto, jo sempre m'he preguntat, quan et tires aquí, on te vas a parar? On te pots anar a parar? A l'Estany? A Banyoles. Quan hauries de passar... També. Home, Girona, hauries de fer una mica... Hauria de venir una ventada forta, eh? Per anar al cap de Girona. No ho faria, eh? Vistes des de la Rocacorba, eh? El sostre del Gironès, eh? I de bona part de les comarques de Girona. Sí. Arnau Vila, que vagi molt bé. Bon cap de... No, bon cap de setmana. No, encara... Sí, imagina't, eh? És que hem provat cap de setmana. Et dura encara l'altre. Sí, encara dura l'altre. Demà dijous, eh? Seguim aquí al Més a Prop, per cert, amb més convidats ben interessants que no us podeu perdre. A partir de 2:15 del vespre, en directe a Banyoles Televisió. Que vagi molt bé. Adéu-siau.